abans i vaig al col·legi Maria Auxiliadora. M'agrada llegir perquè a més de conèixer històries fantàstiques, aprenc paraules noves i després puc contar als altres allò que he llegit. El llibre que m'he llegit ha sigut Un vell ple de sorpreses, de Víctor Raga. Un llibre de ciència i misteri que pertany a la col·lecció El Club de la Ciència de l'editorial Bromera. El vaig triar perquè en una comunió ens el donaren i perquè la portada em va agradar molt. La història comença en casa Martí, que té una amiga que li diuen Elena, que és la seva veïna, que sempre van junts a escola, a casa, i sempre Elena puja a casa Martí a berenar i a fer els deures. Martí i Elena sempre observen el senyor Catalombardí, que té els cabells molt rebolicats i que tots els dies el senyor Catalombardí mira les estrelles amb el seu telescopi. Martí té un os que li diuen Peret, que Elena li el va tirar a casa del senyor Catalombardí, dins de l'hivernacle. Ells van baixar, però el senyor Catalombardí els va pillar. I el senyor Catalombardí es pensava que eren els lladres que últimament li ho embrutaven tot i entraven a sa casa. Martí i Elena es van quedar paralitzats, però el senyor Catalombardí va ser molt amable i els va ensenyar moltes coses, com el sistema solar, els planetes, les estacions, les galàxies i moltes coses més. Un vell ple de sorpreses m'ha ensenyat que a l'univers hi ha moltes coses i molts misteris per descobrir. I al final del llibre t'ensenya l'experiment del senyor Catalombardí, que t'ensenya la llei de la gravetat descoberta per Isaac Newton. Us recomano aquest llibre perquè és original, perquè no sols conta una història, sinó que també t'ensenya coses de l'univers. El capítol que més m'ha agradat ha sigut Un punt minúscul dins l'univers, perquè ahir es descobreixen qui eren els lladres que entraven a casa del senyor Catalombardí i li ho embrutaven tot. De segur ni se ho imagineu. Si voleu conèixer qui eren els protagonistes, si voleu saber què passa realment a l'hivernacle, llegiu Un vell ple de sorpreses. Us espero en la pròxima recomanació.